Avui viurem la segona nit de Sant Joan en pandèmia, una revetlla diferent a les normals, però també diferent a la de l'any passat. Una situació que preocupa especialment els cossos de seguretat, que temen una tornada a la normalitat de cop. La gent té ganes de festa, té ganes de sortir, i això pot ser doncs, que pugui haver algun excés, no? Que això ens pugui generar algun disgust. No? Per això és important en tots els àmbits doncs, assumir tota la precaució que s'escau. Benvinguts a les notícies. Precisament per això, la Policia Municipal d'Olot ha preparat un dispositiu especial per reduir o mitigar aquests efectes d'aquesta nit tan especial. Abans d'aprofundir en aquest tema i explicar també les mesures de seguretat per aquesta nit, repassem alguns dels temes més destacats d'avui. La coca de Sant Joan i els petards seran els protagonistes d'aquesta nit. Pel que fa a les coques, les tradicionals de brioix, fruita i pinyons són les més venudes, tot i que ja se'n fan de tota classe, com per exemple de crema de cacau. Pel que fa als petards, les vendes estan sent bones i la gent té ganes de gaudir d'una nit de Sant Joan amb més llibertat de moviment i possibilitat de fer activitats. Les Planes d'Hostola ja ho té tot a punt per iniciar una nova edició del Festival Planestiueja't aquest dissabte. Sopa de Cabra donarà el tret de sortida amb una actuació que comptarà, segons l'organització, amb la presidenta del Parlament, Laura Borràs. S'ajorna la setmana que ve l'inici de les semifinals d'ascens entre el Santa Eulàlia i el Club Natació Olot de Waterpolo. Els problemes logístics a les instal·lacions del Santa Eulàlia impedeixen que es dugui a terme aquest cap de setmana el primer partit. El duel a Olot es jugarà el 10 de juliol. Finalment, tampoc es jugarà el duel final pel títol entre els dos equips vencedors de l'eliminatori de semifinals. Com els dèiem al principi, Catalunya afronta avui la seva nit més popular, la de la Revetlla de Sant Joan, encara amb mascaretes obligatòries i amb algunes restriccions. La d'aquest 2021, a diferència de l'any passat, torna a ser una nit en què tornen les festes, una situació que preocupa especialment els cossos de seguretat. La Revetlla de Sant Joan d'aquesta nit serà la segona en pandèmia. Avui, però, a diferència d'ara fa un any, en què la celebració va ser familiar i d'àmbit privat, la festa serà més intensa, malgrat que encara hi ha vigents algunes mesures com l'ús obligatori de la mascareta i algunes restriccions. Una situació que preocupa especialment els cossos de seguretat, que temen una tornada a la normalitat de cop, amb les ganes de festa acumulada després d'un any amb tot tipus de confinaments i restriccions. Doncs aquesta nit viurem una revetlla especial, perquè bé és cert que hem passat tota la temporada del Covid en el que realment doncs, es podia fer poc oci, ni a l'exterior ni tampoc a l'interior, perquè tampoc podien obrir els bars. Ara això ha canviat i, en certa manera, això també comporta un petit perill, no? I és que la gent té ganes de festa, té ganes de sortir, i això pot ser doncs, que pugui haver algun excés, no? Que això ens pugui generar algun disgust. No? En aquest sentit, els cossos de seguretat i emergències preparen un dispositiu especial per reduir o, si més no, mitigar el seu abast. Hi ha barris que solen estar més afectats sempre, que per tradició la mainada poder s'hi ajunta una mica més, evidentment això ja ens ho coneixem, i evidentment hem més que doblat, pràcticament triplicat els efectius que tindríem doncs, aquesta nit passada. No? De tal manera que la idea és que entre nosaltres i l'ajuda dels Mossos doncs, la revetlla a Olot sigui el més tranquil·la possible i festiva. Pel que fa a les mesures, les celebracions han de ser preferentment a l'aire lliure i els grups no poden superar les 10 persones. El consum d'aliments i begudes en trobades a espai públic només està permès en zones habilitades per això, com les àrees de pícnic, de descans o d'oci. Durant tota la nit hi haurà controls a totes les carreteres catalanes. Justament aquestes ganes de festa no ens portin a un consum excessiu d'alcohol. Jo recomano als pares que tenen nanos menors que sortiran de festa, doncs, fer una xerradeta sobre si prenen alguna cosa d'alcohol, doncs que realment doncs no perdin el control i no tinguem cap disgust de trobar cap nano que estigui massa afectat. No? Nosaltres farem controls de trànsit itinerants, és a dir, a partir de la conducció dels vehicles decidirem d'aturar i fer proves d'alcoholèmia, més qualsevol altre tipus de servei que calgui durant tota la nit. A més, aquells que vulguin fer ús de la pirotècnia hauran d'adoptar mesures especials de protecció més enllà de les habituals. No és recomanable utilitzar gel hidroalcohòlic i es recomana fer servir mascaretes de cotó, ja que les quirúrgiques són de paper i propilè. Sobre els petards hem de recordar novament que els de tercera categoria, que són els més potents,
no es poden tirar dins del terme municipal d'Olot. Sí que es poden vendre perquè l'autorització per la venda ve de la sotsdelegació del govern, però ja fa molt de temps que aquests, especialment aquests que són tipus tro i que són capaços de generar danys a mobiliari, a bústies i demés, doncs estan prohibits. I pels garrotxins i les garrotxines que decideixin deixar la comarca per anar a passar la revetlla a la costa, tot i la recomanació de Protecció Civil de tancar l'accés a les platges, la majoria de municipis del litoral català han anunciat que les mantindran obertes, amb reforços de vigilància. Però a banda de tot això, la revetlla de Sant Joan es caracteritza per ser una nit festiva, on els sorolls i els colors omplen els carrers. Parlem ara dels petards, i és que a hores d'ara petits i grans ja han omplert les seves bosses de petards de tota mena per celebrar la nit més curta de l'any. La nit més curta de l'any ha arribat i toca celebrar-la amb els colors i sorolls dels petards. Després d'un any marcat per les restriccions, més que mai hi ha ganes de sortir al carrer i s'ha notat en les vendes. Ja fa dies que estem notant l'afluència de públic, ens anem fer, vull dir, ha anat tranquil·let fins ara, però ara ja aquestes dates pues, ja comença a ser afluència massiva, vull dir que hi ha molta gent i hi ha les cues. La diversitat de petards que podem trobar és molt gran, de més forts i estridents com el tro, com de més colorits i lluminosos com les fonts. En trobem per totes les edats i gustos. Això sí, sobretot cal seguir les recomanacions i estar molt atent al públic al qual va dirigida la pirotècnia. Per exemple, els petardos que més venen són els de les sabetes pels nens més petits, que són els de tota la vida, els de tirar sense cap mena d'encenedor, que no són gaire perillosos. També aquest any estan triomfant molt les fonts així ja més mitjanes, com per exemple de Sant Fermín, que per un baix preu ofereixen un bon espectacle. Els petards són una tradició que involucra totes les edats, però que els més petits esperen amb delit. Aquest any me n'han comprat més de lo normal, perquè sempre en compraven sabetes i potser alguns lobitos, però aquest any, com que estic a punt de fer 13, que ja faig primer d'ESO, doncs per això me n'han comprat de més grans i això. Ara que ja estan a punt tots els petards, sols queda gaudir de la nit més curta de l'any. Una revetlla marcada per la diversió, però, per davant de tot, la precaució. I si parlem dels petards, no podem deixar de parlar de la coca, que també és una de les protagonistes de la revetlla. Aquest dolç, un referent de la festivitat fet a base de brioix, fruita i pinyons, agrada tant a petits com a grans. La coca de Sant Joan protagonitza moltes taules de la revetlla de Sant Joan. Es tracta d'unes postres que no poden faltar en aquesta festivitat tan esperada tant per petits com per grans. Malgrat que aquest any trobem menys mesures restrictives, el volum d'encàrrecs és similar. La coca de Sant Joan, tot i que és coca de Sant Joan, és la coca de revetlla de Sant Joan. Es ven, si poséssim a tant per cent, seria quasi un 90% el dia de la revetlla i un 10% el dia de Sant Joan. El dia de la coca de la revetlla és el dia 23. Tot i que els ingredients tradicionals són el brioix, la fruita i els pinyons, cada pastisseria l'elabora al seu gust. Fins i tot, aquest any han innovat creant una coca de Sant Joan farcida amb crema de cacau i praliner d'avellanes, que han donat a conèixer a través de les xarxes socials. Gràcies a les xarxes, que la vam començar a difondre el divendres de la setmana passada, doncs ha tingut un èxit molt bèstia, no ens ho esperàvem. La veritat sigui dit que el veri coca a l'haver-hi xocolata, diu, ostres, crida molt l'atenció, i és la que s'ha encarregat més. Així doncs, aquesta nit no pot faltar una bona coca de Sant Joan per acabar la nit més curta de l'any amb bon peu. I com vam anunciar ahir, seguim amb els preparatius i les opcions de cares a les vacances d'estiu. Segur que han pensat a fer un creuer quan es pugui, és una aventura única. Aquest estiu ja és possible fer-ho. A Viatges Pirineus asseguren que aquesta alternativa és una de les més segures sanitàriament a l'hora de viatjar. A Viatges Pirineus fa 3 dècades que es dediquen a organitzar les vacances de la gent, a ser, en definitiva, una agència de viatges a mida. I és que des de fa uns anys van decidir restringir les visites i instaurar un sistema de cita prèvia amb l'objectiu de donar un servei íntegre a cada client. Ara, però, com totes les agències de viatges, fa pràcticament un any i mig que amb prou feines poden treballar. Enguany estan organitzant viatges pendents de l'any passat i en una de les seves especialitats, els creuers, estan veient un interès de la gent, tot i les limitacions que es van trobant, sobretot per la falta de disponibilitat de les companyies. Si cada destí hi ha algun vaixell, però per què? Perquè no hi ha prou públic per poder-hi tenir doncs, 4 o 6, com ha passat altres temporades. Tot i així, en Lluís assegura que viatjant un creuer és, a dia d'avui, de les vies més segures.
En aquest moment les navieres estan donant el PCR gratuïtament abans de pujar en el vaixell a tothom. A poc a poc, amb una clientela molt arrelada, des de Viatges Pirineu se centren a organitzar sortides i aventures a mida de cada client, el seu segell d'identitat, que els permetrà de ben segur remuntar el vol en aquest estiu. Precisament m'agrada elaborar-ho, perquè llavors a partir d'aquí, cada destí, fas les nits que correspon a cada lloc i puguem gaudir d'un país al màxim de complet possible. I no és allò de, sobretot a nivell personal i de grups molt reduïts. Tot a punt per una nova edició del Plan Estiueja't. El Festival d'Estiu de la Garrotxa arrenca amb força aquest dissabte amb el concert del cap de cartell Sopa de Cabra, que comptarà amb la presència, segons ha informat de l'organització, de la presidenta del Parlament de Catalunya, Laura Borràs. 10 dissabtes d'estiu, festa infantil, 11 grups i presències de personalitats destacades en la que serà la cinquena edició del Plan Estiueja't, que ha hagut d'esperar 2 anys a causa de la pandèmia. Aquest any, per tant, celebrem els 5 anys de festival i l'obrim de la millor manera possible, amb el Sopa de Cabra presentant doncs, la seva nova gira, que la presenta a les comarques gironines doncs, aquest dissabte aquí, l'obra, per entendre'ns, no? Nascut entre blanes i cadaqués, molt tocat per la tramuntana. Des de l'organització han anunciat la presència de la presidenta del Parlament de Catalunya, Laura Borràs, a més de diverses personalitats de l'àmbit polític també, el concert de Sopa de Cabra. Vindrà, evidentment, acompanyar-nos en aquest concert. Ha estat convidada i, per tant, doncs, ha acceptat el convit que li ha fet l'Ajuntament de les Planes i, per tant, gaudirem de la seva presència i ella també gaudirà del concert de Sopa de Cabra. Però, a banda d'això, també tindrem diferents alcaldes de la comarca i també tindrem algú de la Diputació de Girona. Per viure sense pressa i ser l'ombra del teu cos si et quedes. El Cor Seriona i la Girona Banda Band seran els següents a pujar a l'escenari del Plan Estiueja't, que comptarà amb Gema 4, Roger Mas, el Petit de Calaril, o Quico de Celio i el Mut de Ferreries, entre d'altres, en una cinquena edició que tancarà la reconeguda artista Mònica Green. Bé, entenem que va força bé, evidentment encara queden dies per als altres concerts, però els més propers, que és el d'aquesta setmana i el de la setmana vinent, amb el Cor Geriona i l'Orquestra Girona Banda Band, que seran doncs, una 80ena de persones damunt de l'escenari, que després això ja és una altra cosa logísticament com els hi posem, degut a com està la situació. Però vaja, que el ritme doncs, va fent, la gent va comprant entrades i bé, esperem que també doncs, tingui una bona acceptació doncs, a la resta de concerts, no? Els dissabtes d'estiu, a partir de les 10 de la nit a la pista poliesportiva, es mostrarà com un festival de música consolidat. El Banc de Sang i Teixits de Catalunya necessita 1.000 donacions de sang diàries per garantir el subministrament de components sanguinis a totes les persones que ho requereixin. L'estiu és un període on habitualment les donacions baixen, però no les necessitats als hospitals que es mantenen. Ens ho expliquen des de Televisió del Ripollès. El Banc de Sang i Teixits encara una temporada que sempre és baixa pel que fa a donacions. Entre els períodes de vacances i aquest any la represa de l'activitat als quiròfans dels hospitals, les donacions de sang seran més necessàries que mai. Estem sobre, que tenim reserves sobre 7-8 dies, l'òptim serien 10, però 7-8 no està malament. El que passa és que ara entrem en un període que en el que comença a fer calor, realment les donacions disminueixen. Els períodes de vacances, les disminucions són bestials, són d'un 20%. Però tot i l'impacte de la pandèmia de la Covid-19, els donants han mostrat molt més el seu suport a les campanyes. Realment no ha afectat. Al contrari, nosaltres vam estar mirant els números de prepandèmia i inclús les donacions ens han pujat. No molt, però entre un 5-7, algunes campanyes un 10% més de l'època de prepandèmia. Vull dir que la gent respon molt bé. La pròxima donació a la comarca serà el pròxim 3 de juliol a Ripoll. Des de l'Associació de Donants recorden que dur o no la vacuna contra el coronavirus no és un impediment a l'hora de donar sang. No influeix per res, si estàs bé de salut, si t'han vacunat
i et trobes malament pel tema vacuna, no et deixaran donar, però no influeix per res. Per ser donant, només cal ser major de 18 anys i menor de 70, pesar més de 50 quilos i gaudir de bona salut. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada al temps dels esports parlarem del Club Esportiu Maià i de tercera i quarta catalana, que ja finalitzen les seves lligues. Repassarem el periple d'aquest equip garrotxí després de la seva tornada a la competició el setembre passat, en plena pandèmia. I a la contraportada visitarem la nova exposició del Museu de la Garrotxa, Dibuix i desdibuix, de Tate Lucena. Tornem de seguida. Fins ara. En waterpolo, aquest cap de setmana, el segona catalana del Club Natació Olot havia de disputar el partit d'anada contra el Santa Eulàlia per pujar de categoria. Doncs bé, finalment aquest duel que havia de tenir lloc a la piscina del Santa Eulàlia es jugarà el cap de setmana que ve, el dia 3 de juliol, per problemes logístics a les seves instal·lacions. Així doncs, el partit que havia de disputar-se a Olot la setmana que ve es jugarà d'aquí dos, el dia 10 de juliol. La Federació Catalana de Natació ha confirmat també que no es disputarà el partit final entre els guanyadors de les dues eliminatòries, el partit entre el Santa Eulàlia i l'Olot i el duel entre l'Hospitalet B i el Sallent, i que havia de definir el campió de Lliga. D'aquesta manera, doncs, es sobreentén que el Club Natació Olot serà el campió de Lliga després d'haver estat el millor equip classificat durant la fase regular. La tercera i la quarta catalana afronten aquest cap de setmana la darrera jornada a les seves respectives lligues. De tots els equips garrotxins que en formen part, especial mèrit té la història del Club Esportiu Maià, que tornava a la competició el setembre passat en plena pandèmia i que ha aconseguit formar una pinya que dotarà de futur aquest projecte esportiu. Un equip d'Olot Televisió els ha anat a visitar perquè ens valoressin com han viscut aquest curs i quins aprenentatges n'han tret. El futbol territorial arriba aquest cap de setmana al final de les seves lligues, una temporada estranya i complicada per culpa de la pandèmia a la tercera i a la quarta catalana. El Club Esportiu Maià, de quarta catalana, tornava aquest curs després de 5 anys. Durant el confinament, un grup de joves es va animar a fer tornar al futbol aquest poble d'encara no mig miler d'habitants i ho van fer possible gràcies a jugadors del mateix poble, però majoritàriament de Besalú i voltants. El principal objectiu era donar més vida al municipi i fer un nou grup per fer el que més els agrada, jugar a futbol. Jo trobo que el futbol sempre va bé en els pobles petits perquè molta gent està a casa que no sap què fer i després el cap de setmana, el diumenge a la tarda, el dissabte a la tarda, quan no sap què fer, pues, en el meu cas, el que em passava a mi, pues, anava quan era petit, doncs sempre anava a veure el primer equip del meu poble. I sempre és aquesta il·lusió, animar el teu poble, la teva gent. L'Adrià és de Besalú i és un dels jugadors que ha lluitat perquè aquest projecte tirés endavant. Arribats a final de temporada, està content de veure el que la vintena de jugadors, el seu entrenador i la nova junta han estat capaç de fer, tot i les complicacions de la pandèmia i el fet que alguns futbolistes amb prou feines havien jugat a futbol abans. L'Adrià, d'alguna manera o altra, ha estat un exemple a seguir per a tots ells. A nivell personal ha sigut tot una novetat, però a la vegada també molt positiu perquè quan vam intentar imaginar com seria això d'aquí uns mesos, tampoc ens pensàvem que hi hauria el compromís que hi ha hagut ara durant el que ha sigut tota la temporada. Esportivament a l'equip li ha costat agafar ritme a causa de les aturades i les restriccions i han vist que han de millorar físicament per combatre amb els altres equips, així com trobar un porter per tota la temporada. Han perdut 10 partits i n'han empatat un, tot i que per ells la victòria ha estat crear una pinya. Els principis sempre són molt difícils i el resultat amb aquestes temporades tan difícils és a la menys. O sigui, l'únic que busquem és fer un grup maco i quan estigui ben consolidat després ja plantejarem altres objectius. Mira, sembla una tonteria, però el que ha evolucionat més ha estat en fer equip, que era l'objectiu. La gran victòria és, en definitiva, que la temporada que ve, si no hi ha res de nou, el Maià tornarà a disputar la quarta catalana, i això voldrà dir que la pilota Maià de Montcal seguirà rodant. Aquesta és la gran victòria del Maià aquest curs. Qui sap si la victòria del present, però també del futur. Avui, com que demà és festiu, nova edició de la comarca d'Olot.
El Setmanari recull una foto ben característica de la Garrotxa i la seva riquesa natural com a carta de presentació de l'article interior, que explica les mesures de prevenció d'aglomeracions que s'imposaran a partir d'aquest estiu a les zones d'interès natural de la comarca. També hi ha espai per celebrar la revetlla, que des del Setmanari destaquen que arriba amb una certa normalitat. En una pàgina també destaca que a partir de dissabte la mascareta ja no serà obligatòria. I l'activitat cultural que inundarà l'estiu de música i activitats a Olot, de la mà de la Cua de Drac, ocupa també un espai destacat a la revista. El Museu de la Garrotxa acull l'exposició Dibuix i desdibuix de Tate Lucena, una exposició que busca retratar el pas del temps i la situació que estem vivint en l'actualitat, però remarcant que al caos també hi ha bellesa. L'exposició Dibuix i desdibuix de Tate Lucena presenta un conjunt de pintures i dibuixos que tracten sobre el pas del temps i de la situació que estem vivint actualment. L'artista busca explicar com una vida valuosa i plena es converteix en colors sèpia, blanc i negre. Una paleta de colors que busca retratar els temps confusos pels quals estem passant a causa de la crisi sanitària i expressar com el confinament va afectar les nostres rutines. Sobretot interessant llegir els fragments dels seus diaris de confinament que van molt d'acord amb algunes de les obres que estan exposades en aquesta sala. Una exposició que busca remarcar que en el caos també hi ha bellesa, que s'ha de fer poesia de la misèria i sobretot que sempre cal celebrar la vida. Llavors tot en aquesta vida acaba desdibuixant-se i llavors queda la petja, no?, que són aquests entrequadros que he posat, perquè m'ha semblat que tot passa, però també queda alguna cosa, ni que sigui una petita taca o així, no?, que anem deixant a través del temps. L'entrada de l'exposició és gratuïta i la podeu trobar a la Sala Oberta 2 del Museu de la Garrotxa fins al 15 d'agost. Repassem ara la previsió del temps per demà dijous. El dia de Sant Joan el sol dominarà fins ben entrada la tarda i després acabarà caient algun xàfec a les serres, sobretot a la transversal. Despertarem amb molta fresca i la tarda serà de calor molt suportable. Com sempre, el nostre company Lluís Mipérez els donarà més detalls sobre aquesta previsió. Abans, però, resumim alguns dels temes més destacats d'avui. Nit de revetlla de Sant Joan arreu de Catalunya, encara amb mascaretes obligatòries. La revetlla d'enguany serà diferent que la de l'any passat, amb moltes menys restriccions i amb festes populars. Els cossos de seguretat han multiplicat esforços per a possibles aldarulls i fan una crida a la responsabilitat a les persones. La coca de Sant Joan i els petards seran els protagonistes d'aquesta nit. Pel que fa a les coques, les tradicionals de brioix, fruita i pinyons són les més venudes, tot i que ja se'n fan de tota classe, com per exemple de crema de cacau. Pel que fa als petards, les vendes estan sent bones i la gent té ganes de gaudir d'una nit de Sant Joan amb més llibertat de moviment i possibilitat de fer activitats. Les Planes d'Hostoles ja ho té tot a punt per iniciar una nova edició del Festival Planestiueja't aquest dissabte. Sopa de Cabra donarà el tret de sortida amb una actuació que comptarà, segons l'organització, amb la presidenta del Parlament, Laura Borràs. S'ajorna la setmana que ve l'inici de les semifinals d'ascens entre el Santa Eulàlia i el Club Natació Olot de Waterpolo. Els problemes logístics a les instal·lacions del Santa Eulàlia impedeixen que es dugui a terme aquest cap de setmana el primer partit. El duel a Olot es jugarà el 10 de juliol. Finalment, tampoc es jugarà el duel final pel títol entre els dos equips vencedors de l'eliminatòria de semifinals. Doncs això és tot de moment. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Recordin també que demà dijous, si no van poder assistir o ho volen tornar a veure, podran tornar a gaudir dels sempre espectaculars balls del CPA Olot aquí, a Olot Televisió. Serà a les 2 del migdia i a 8:15 del vespre. Pel que fa a les notícies, nosaltres ho deixem aquí. Que vagi bé i bona revetlla. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem...
Hola, què tal? Bon dimecres! Estem a les portes de la revetlla de Sant Joan, que ens ha de portar, sobretot, molta fresca. I justament abans de la festa, alguns ruixats que avui aniran sovintejant a la nostra comarca. De fet, aquest matí ja hem tingut les primeres gotellades que han deixat algun arc de Sant Martí, com el que podia copsar en Francesc Sauví des d'Olot. Al llarg d'aquesta tarda se'n veurà més d'arcs de Sant Martí, i és que tindrem ruixats, algunes tempestes. Ja han anat caient les últimes hores i al llarg d'aquesta tarda i vespre les continuarem tenint. Intermitents, però a qualsevol racó de la comarca. Per tant, abans de la revetlla tindrem molts moments de mullena i amb aquesta temperatura que avui està reculant. Pel que fa a aquesta nit i matinada, temps tranquil, ja s'acaben les pluges, ens quedarà alguna boirina i sobretot un ambient molt fresquet per les dates. Així serà el dia de Sant Joan. Començarà el matí amb temperatures que estaran molt a prop dels 10 graus de mínima a gran part de la comarca i tot plegat amb un dia de Sant Joan que serà força tranquil fins ben entrada la tarda, de núvols pocs, aquestes boirines matinals, i ja sí que demà a la tarda tornaran a créixer una mica més els núvols, sobretot a la Vall de Bianya, cap a la Vall d'en Bas, la Vall d'Hostoles, també a l'Alta Garrotxa, amb alguna gotellada molt dispersa. No esperem els ruixats, que encara tindrem les immediates hores. I el que diem, la calor molt continguda. Demà pujarà una mica la màxima, però en canvi el matí serà molt fresquet. Estarem, per exemple, en els 24 graus demà, en el cas d'Olot, 25 a Besalú, això a la tarda, i el matí despertarà entre els 12 i els 14 graus a la majoria de municipis, uns 11 graus de mínima, per exemple, a Olot o a la Vall de Bianya. Pel que fa a la resta de la demarcació, dia de Sant Joan que es presenta tranquil, sobretot a la Costa Brava, i alguns nuvolots que creixeran durant la tarda cap a l'Alt Pirineu o també cap al nord d'Osona, amb algun ruixat, tot i que molt fugaç. Aquesta tarda sí que esperem que hi hagi algun xàfec més apreciable. I l'avanç de previsió, que ja punxa en el cap de setmana, que ens porta bàsicament una remuntada clara de temperatura. Al llarg dels propers dies tornarà a fer més calor. Les nits, fresquetes, això sí. I de cara a dissabte tindrem algun xafaguet de tarda. De moment, fenòmens locals, no pas grans tempestes ni a tot arreu. Hi ha alguns núvols que anaven esquitxant el sol ahir a la tarda en el cas d'Olot, imatge que ens envia en Jordi Cuesta, fins i tot amb alguns petits rajos crepusculars. Aquesta tarda també hi haurà una posta de sol maca i, a més, amb aquests arcs de Sant Martí. Que vagi bé, bona revetlla! A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. I aquesta setmana destaquem